voldria comprar pa. Sí. I voldria saber una mica la diferència entre els diferents tipus de pa que tens aquí. Pues aquest és de formatge, aquest és integral, cereals, i els de motllo estan fets amb llet, amb apola. Després tenim aquest que també és integral, amb cereal, el de nous, el d'olives. El pa dins de la dieta mediterrània té un paper essencial i concret, que és aportar dues coses. Vitamines del grup B, que són vitamines que ens ajuden a reforçar el sistema nerviós i, a més, converteixen els aliments en energia. Energia de llarga durada. Vol dir que durant 2 o 3 hores aquests hidrats de carboni d'absorció lenta que té el pa ens permetrà tindre energia per pensar, per viure o per sentir. I aquesta és una de les raons perquè els esmorzars dels nostres escolars catalans hi hem de ficar cada dia un bon entrepà. Tots els pans tenen hidrats i vitamines del grup B. Ara bé, el pa de mollo ens aporta més llet. El pa integral, o pa de cereals en general, ens aporta moltes més vitamines del grup B. I el pa normal serà per les persones que tenen anèmia, perquè, per exemple, les coses integrals arrastren una mica de ferro quan passa pel budell. El pa de nous ens aporta omega-3, per tant, ens ajudarà a reforçar el nostre cervell i també per la salut dels nostres ossos. I, finalment, el pa d'olives és un pa que ens aporta moltes més grasses per la nostra dieta mediterrània. Dins de les dietes mediterrànies, el pa forma part dels esmorzars, en forma d'entrepà, en forma de llesques de pa amb tomata, en forma de torrades o en forma de cereals. Lo important és que pel matí introduïm aquest aliment a la nostra dieta. D'aquesta manera tindrem energia de llarga durada per qualsevol cosa que ens reporti el dia a dia. Si el pa engreixa, doncs el pa dins de la dieta hi té un lloc, perquè 50 grams de pa, 70 grams de pa, que és un petit entrepà pel matí, porta les mateixes calories que pot portar una fruita com una poma gran. Per tant, pel matí, dins dels esmorzars se pot menjar pa i s'ha de menjar pa. I les persones que vulguin acompanyar el dinar d'una mica de pa, una llesca de pa, no els hi canviarà gairebé gaire les calories dels seus menús.